Rafael Castells i París assegura que feia temps que la gent l'animava a publicar en un llibre les seves memòries. Ningú millor que ell podria dibuixar una crònica històrica que repassi els principals fets referents que ens han de permetre entendre el Valls d'avui en dia. La seva implicació a bona part del teixit associatiu de la ciutat l'han convertit en un dels dinamitzadors socials i econòmics de la capital de l'Alt Camp, especialment durant les últimes dècades del segle passat. Per un altre ballenc il·lustre, l'ambaixador Senent Florença, que va fer la glosa del llibre, les memòries de Rafael Castells conviden a fer un exercici de memòria nostàlgica i activa. Vas veient coses que tu has conegut de primera mà, però que ell ens torna a recordar i a explicar. I ens donem compte fins a quin punt la seva tasca, que ja ho sabíem, ha estat imprescindible perquè tantes iniciatives es duguessin a terme, no? Rafael Castells i París ho ha viscut així, Valls, ser-hi, viure-hi i conviure-hi. És un recull de bocins d'històries i peces que encaixen per configurar un ampli relat d'esdeveniments que formen part ja de la història contemporània de Valls. Festes com la Fira Gos o la Calçotada, que va contribuir a impulsar o el creixement del polígon industrial i són presents i testimonien, segons l'autor, la fortalesa d'una societat dinàmica i activa com la vallenca. Valls té un valor que té una riquesa d'entitats que no ho sembla, però Valls hi ha als voltants de 100 entitats que n'hi ha que fan moltes coses i n'hi ha que no en fan tantes, però totes fan alguna activitat important durant l'any. I aquesta és la base de la riquesa de Valls. La recopilació i transcripció de les memòries i records de Rafael Castells l'ha dut a terme Núria Ventura, col·laboradora essencial del llibre, un document que Rafael Castells ha presentat després de deixar la secretaria de la Cambra de Comerç de Valls, càrrec que ha ocupat durant els últims 30 anys. Amb aquest precedent, la presentació del llibre va convertir-se de retruc en un homenatge de la societat vallenca, un dels seus pilars dinamitzadors durant les últimes dècades. Thank you.